A la badia de Palma hi queda vida marina. S'han identificat 269 espècies de cucs marins a les aigües del port de Palma, al port Itxol, a la reserva de Cala Blava i a l'illa de la Porrassa. El primer estudi d'aquestes característiques a les illes i al Llevant espanyol que ha elaborat l'Institut Mediterrani d'Estudis Avançat i Medea per a l'autoritat portuària de Balears ha analitzat la biodiversitat de les aigües de Palma i dels seus ambients portuaris. S'han extret parts de sediment i de raspats de parets que s'han estudiat amb una nova metodologia que utilitza seqüències d'ADN. Els cucs marins que es troben tant a l'hivern com a l'estiu a les aigües de la badia de Palma són millor i presenten valors més positius que els que es puguin trobar aquí, al Port Itxol. En Port Itxol en invierno no hay nada bueno, o sea, son todas o moderado, o pobre, o bajo, o no había ningún ejemplar, totalmente sin vida. Lo que más trabajo da la autoridad portuaria son los vertidos que vienen a través del torrente, que se tienen que dragar con frecuencia y la calidad de lo que se deposita a través del torrente, pues esto yo creo que condiciona la calidad de esto. El treball dels investigadors ha permès descobrir espècies de cucs que no havien estat anomenats fins ara a Balears, algunes de les quals són considerades invasores.